Moltes gràcies a tots per a la vostra assistència i la companyia. Esperem que gaudiu molt d'aquesta tarda. A continuació, escoltarem els dos integrants de l'Empàdis, que us informaran sobre aquesta malaltia. Què és el càncer? El càncer és una malaltia molt freqüent. És la primera causa de mort entre els homes i la segona entre les dones. El càncer més freqüent actualment és el de pulmó degut als anys i anys de consum de tabac. En les dones, el més freqüent continua sent el de mama i en els homes, el de pròstata. Però si ajuntem homes i dones, fins fa molt poc, el càncer més freqüent era el de còlon. Tot i així, hi ha tants càncers com òrgans hi ha al nostre cos. Aquestes tonteries, llàgrimes als ulls, només cerca. Mai de comprar, que pot, jo també escoltes quan m'hi arriba. No saps què s'ha fet, no saps què s'ha i quan la nit tan fosca et confongui, jo seré amb tu. El temps no cura el càncer. No deixaré pas. La investigació, sí. La marató de TV3 del càncer. La investigació, tota vida. Vai, foda-se, a mí. Aquestes